vam celebrar el Dia de la Dona. I ho vam fer escollint a una senyora que es deia Frida Kahlo. La Frida Kahlo. La Frida Kahlo. Que és una pintora molt famosa. Perquè és molt famosa. I té la cama una pintura molt famosa dibuixant fruites, flors, animals. Ella i el seu pare. Què pinta Frides? Què per què pinta Frides? Perquè li agrada. Una pintora que pinta fruites i se pinta ella mateixa sola. Yo puedo ser tu hermana, tu hija, Tamara, Pamela o Vale. Anàvem amb autobús i es va xocar amb un tramvia. I es va dir l'estelada l'esquerda i un braç. El seu pare li va portar titelles, però no volia jo. Però le trajeron una cosa, le trajeron pintura. Al final li van portar pintura d'una canxa del llit i li van posar un full enganxat amb ferro i va pintar. Soy tu compañera de vida, yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña, yo puedo ser Va cualquiera. casar amb un senyor que es deia Diego Rivera. Viatja molt. I li deien, a la Frida li deien Colom i Diego Rivera li deien elefant. Como tú me adoras, pero no voy a ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece, yo decido de... Perquè és una bona pintora. I és una artista en pintar. És una dona importante. Independiente yo nací, independiente decidí, yo no camino detrás de ti, yo camino de la par aquí.